Amb el Gota Plequer, motxilla i samarreta, hem estat a Cinctorres. Som la Plec, som els ports. Una festa que comença amb foc, cultura i germanor. El nostre plec, la nostra llengua, la nostra manera de viure. L'acte comarcal més polític i festiu de l'any. Cridem ben fort no a la mat. Cridem Mazón dimissió. Què passarà amb Electra? Com es troben els treballadors en el paró dels molins? Ens preocupa la Marie Claire de Vilafranca, el futur dels nostres pobles, les carreteres, l'educació, la sanitat, l'habitatge, la mancomunitat i els serveis que mantenen viva la comarca. Per això lluitem per un futur amb drets, serveis i oportunitats. Perquè totes i tots som portencs. No oblidem Gaza ni Ucraïna. Els ports sempre hem sigut terra solidària i oberta al món. Enhorabona, Cinctorres, una organització impecable que ens ha fet sentir orgull comarcal. Cinctorres ha parlat. Ens veiem a Villores 2026. La Plec és futur, la Plec és comarca.